Hola, soc en Pau, soc guapíssim però guapíssim d'allò que dius és preciós i ja està. Taronja sempre va bé. Com veus? Aquesta és una taronja per fer, per menjar. No... I ja sabeu que a nosaltres mos encanta sortir al carrer per parlar amb vosaltres. Avui és el torn dels menorquins. A més, Dani, tu tens un caràcter alegre, per mort que jo sé que tu balles... Cerquem de parlar català amb els fills a escola parlen català. Me va contar la padrina un capvespre d'estiu mentre el sol queia. L'estimi de tot cor, perquè aquell... Des de la plec del Caragol, jo el que desitjo és que tingueu un molt bon aplec durant els propers 2... Hola, bon dia. Jo em dic Ragbir Singh Jaswal. Soc català i catalanoparlant. Origen de la Índia, vaig arribar a Catalunya fa molts anys. Em sento català. No us volia dir, no em canvis la llengua. Hola, em dic Nicoleta i sóc de Romania. Visc a Catalunya fa uns anys. Fa 3 anys de quan estic estudiant a Reus, al Centre de Normalització Lingüística. I la veritat és que m'ha ajudat molt a aprendre i a parlar català. Jo considero que quan vas a un país tens de parlar la seva llengua. Per tant, com que som a Catalunya, vull parlar en català. Sisplau, parla'm en català. Hola, em dic Saliu. Fa 1 any i 4 mesos que estic vivint a Catalunya, precisament a Cambrils, i fa 1 any que estic aprenent el català per millorar la meva conversa i sobretot per poder continuar els meus estudis. I m'encanta Catalunya i sobretot el que m'encanta de Catalunya és que tenen un amor de les seves idiomes, que és el català, perquè jo des de sempre dic que el desenvolupament és cultural, social, abans que econòmic. I per això estic aprenent el català per poder seguir els meus estudis. I convido a tothom, sisplau, parlar en català.